Bona nit, van deixar a càrrec del micro. Ara veureu un petit espectacle de dansa oriental a càrrec de tres ballarines d'aquesta zona, bueno, ens movem per aquí per Girona també, i que som Cristina Gasal, Gemma Gemaya i jo, que sóc la coral. Vale? Esperem que ho disfruteu molt. Gràcies. Cause you're mine.